data d'avui, que és la contínua... Ah, mira, ho he posat aquí, perquè ho tinc en ment. La Rosa Maria, que no has vingut. No es veu. No es veu? No. Què es veu? Sempre no es pot llegir. No es veu que aquí hi ha un grup i aquí un altre? Això sí. No guia. Això sí. El color vermell. Veieu? Aquests dos, ara, avui, farem aquests salts. Aquest grup, que van el primer i l'últim, el segon i el tercer, i aquests dos. Aquí no m'hi hagi els números. I aquests que van el primer i l'últim, tercer, i aquest al mig. Ara ho explicaré. Llavors, després farem aquests quatre i quatre. Això és el final de la primera col·lecció de David, que no els havíem fet tots, havíem fet el 17, i ara ens en faltaven 7 i 7. I llavors és la segona col·lecció que estan de 4 i de 4. Us en recordeu per què són 7 i 7? Algú se'n recorda? Per què són? I per què 14? Perquè és el nom de... De David. De David, eh? Les lletres en hebreu són també números. I David ho teniu als apunts del primer dia. Jo ara no ho sé de memòria, però les lletres de David és igual a 14. Per tant, els salms al començament estan agrupats en 7 i 7, 14 i 7 i 7, 14. Perquè David és el protagonista de la primera part del Salteri. A la segona part del Salteri, els salms estan ordenats de 26 en 26, perquè Déu suma 26 i perquè el protagonista de la segona part és Déu. Mentre aquí són més salms de lluites i tot plegat, a la segona part són més de lluança a Nostre Senyor. O sigui, la primera part veiem més les situacions humanes i a la segona part veiem més l'obra de Déu a la terra. Podem fer les comparacions. Bé, ja està. Només dit això ja està explicat. Llavors, faig sempre una introducció, perquè sembla que fa pregar més amb el salt, ja que és un tema de pregària, faig una mica d'introducció. I aquí he ficat l'espiritualitat dels salms. Pregar amb els salms vol dir ficar-te en aquest corrent universal de pregària, que em sentiu. Sí? En aquest corrent universal de pregària a través d'uns fets que estan fora de nosaltres. Quan nosaltres preguem dient Déu aquí, passa una pena per la mare, per la tia, pel nen, per la nena, i parles de tu, de les teves situacions. I en canvi els salms et presenten uns fets que estan fora de tu. I això té els seus avantatges. Perquè és entrar en comunió amb aquest Déu que està en tota la humanitat, en totes les situacions de la humanitat. A mi els salms m'engrandeixen el cor. Sobretot ara que estem reflexionant sobre els salms de súplica, aquests de David, em sembla que ens fan sentir missioners, missioneres. En cada verset fas l'enllaç entre Déu i el món. I això és importantíssim. Si no ho fem nosaltres, què ho farà? Fer portar el món a Déu i portar Déu al món, ajuntar Déu i el món. Si no ho fem nosaltres, què ho farà? Llavors, passar hores ajuntant, dius, aquesta realitat va per aquí i Déu està per allà. Doncs, ajuntar-nos. A mi m'agrada molt fer-ho. Jo volia ser, que ho sabeu, que volia ser missionera. No, bé, ja ho dic ara. Volia ser missionera. I ara vaig dient tota la raó. Aquí som. Jo trobo les missions a casa. Aquí, amb un escrit. Perquè això d'ajuntar, aquí baix, a Badal, em sembla importantíssim. Allò que deia Santa Teresa, jo volia ser missionera de tots els segles i de tota la història. Estan totes les missions de tota la història del món, jo també. Clar, com que tots no els pot tenir, que ara si ets missionera, 30, 40, 100, 200, 300, però aquí passo. Aquí és la humanitat i les generacions. Jo m'hi trobo. Perdoneu, la propaganda. Passo. Et miro. Ja ho veig.
el Déu d'amor sense límits, d'amor fins a l'extrem, aquest Déu que ens estima i que sempre, per voler que sigui la situació, Déu hi posa una cosa de confiança, d'amor, hi posa un verset. Tot presentant-li tota la varietat de situacions que hi ha en el món, no les nostres personals, per tot fent les nostres completament nostres. A mi m'agrada molt el Salm 94, que encara no hi hem arribat, però que ja vindrà el Salm 94, nosaltres el resem cada dia per començar el matí. Tots els que, monjos i monges i tothom, per començar el dia, comencem amb el Salm 94. Veniu, adorem el Senyor, ho resem a les 6 del matí i dius, mira, la gent dorm, però escolta, tu els convides tots que dormin en pau, que estan cansats, però tu dius per ells, veniu, adorem el Senyor. Mira, a mi em sembla genial. Ah, sí, m'ha suggerit un vers del Pijuan, a mi m'agrada molt, el Joan Pijuan, que ja és mort pel cel i tot el que vulgueu, m'agraden molt els versos. I recordo quan era jove que recitava un vers del Joan Pijuan que deia l'ermità pluja, allà prega i convida tot el món a pregar i tot. Diu, i si ningú s'atura, no es perd la voluntat. M'agrada. Veniu, celebrem el Senyor, un crit de festa. Si ningú segueix, aquesta voluntat no es perd. Queda. La tenen per quan vulguin. A mi m'agrada que hi passi. Llavors, conèixer els salms posats dins de grups, això que estem fent ara, és interessant per situar-te en el context i per desvetllar-te i anar-los coneixent un amb un, però sense oblidar que cal viure'ls verset per verset. Aquí us he posat com si fos el meu treball. En aquell moment em va agafar un fervorint quan ho estava escrivint i vaig agafar per ordre 4 salms. Feliç l'home, quan dius el primer salm, que comença el salteri, feliç l'home, dius, feliç l'home, i ho dius a la humanitat, feliç l'home, que coneix el Senyor, i tu ets el meu fill avui d'engendrat, preciós, preciós per Nadal, sentint la veu de la humanitat, sentint la veu de Déu, que diu a la humanitat, ho sents, que Déu diu, vosaltres sols, etc. Deixo els altres. Llavors, la segona part d'aquesta introducció és que no sempre reses de consciència. Hi ha vegades que reses d'esma. Aquest surt en un salt darrere l'altre i aquest dia estàs espès, has de fer una xerrada i vas pensant en la xerrada i mil coses com vosaltres. Llavors, és perdre temps, voltem el salt i tenir el cap a no sé on, és perdre el temps mirant. No, m'ha recordat allò de Sant Exupéry, el temps que has perdut per una cosa és el que te l'ha fet important. Passar temps lluitant per pregar consciència i passar hores, nosaltres passem 4 hores i mitja cada dia resant. Passar tantes hores fa impossible d'estar conscient de tot. Però això és un posi que queda. I la lluita per voler vol dir que estimes a Déu, que estimes al món i que tu hi vols ser. Ja està. I això va transformar la teva vida. Sovint en vius de pa, després ja pots viure el fruit perquè sents que Déu t'estima i que tu l'estimes i això és el millor que pots sentir. Llavors, us poso, que ja sabeu els que m'heu sentit més ara aquests darrers temps, que sóc una enamorada del David Jove. Us en recordeu? Un pensament genial del David Jove. Llarg, eh? Us el llegeixo. El David Jove, sabeu qui és? Sí. Diu, reflexió, jo hi he posat aquest títol, eh? Reflexió sobre la pregària rutinària. Em diuen, oi, aquest ara arriba a la Pilar Roger, perquè he pensat justament en ella. No ho vull tenir. Li farem una cosa. Perquè he pensat molt en ella, perquè li costa pregar, creure i tot plegat. I l'he trobat preciós. Em diuen, això ho diu el David Jou, em diuen que no et parli, que ets només un
una llei abstracta d'un mecànic univers, o la química secreta d'un cervell que no té ànima, el creador. Em diuen que parlar-te és parlar sol amb un mateix, de desig inassolibles, com en una antiga màgia. Em diuen que m'enganyo, que quan prego m'enganyo. Potser sí, i ara, clar, té l'estena la seva part de raó. Potser sí que tot és fred. Potser sí que tot és fred. Un atzar sec que ens ha fet a les palpentes, indiferent, sense sentit, i som a tota súplica. Ben mirat, la pau del món no arriba mai. La fam perdura, la maldat no troba límits i la mort escapça els dies de qui més desitja viure, malgrat tant pregar nosaltres. Continua després dels dubtes, però pregar m'agrada tant. I ara trobo preciós. Buidar la ment de les preocupacions que vas tenint i anar baixant lentament vers el silenci del desig. Foragitar tot el tumult habitual que sempre estem rodant amb sensacions i restar mut com una pedra. Continua. Llavors sento un escalf, un fonament, un indici de sentit, un accés en mi mateix d'altra presència que la meva. Un desig d'escoltar molt, com si morir no fos troncar, no ens tragués la vida, com si deixar fos adquirir, com si cedir fos afirmar, com si donar-se fos guanyar tot el triomf de la partida. I llavors m'agrada unir la meva veu obscurament a tantes veus que han entonat abans que jo un càntic semblant. Els salts és això. Unim a totes les veus que els han dit abans. No sé demanar, però demano, per amor a la justícia, contra els crims i crueltats. No sé si celebrar, però celebro, per amor a una alegria que mereix no ser callada. No sé quines paraules podria fer servir i faig servir les que jo he dit 15.000 nits, que ja he cantat 15.000 diumenges, que de petit van ensenyar-me. Com a com a això és el salt. Torno a dir el mateix salt que ja l'he dit. No sé que la pregària és un cant, ni una certesa. Sovint és una cendra que conserva l'escalfor secreta d'un caliu. Res m'aquesta. No sempre la pregària m'arriba gaire endintre. Sovint és rutinària, escèptica, cansada, feixuga de costums i desenganya. Però prego cada dia, tot lligant un dia amb l'altre, amb aquest fil de mots tenaços. M'agrada. Tossuts, de desig perseverants, de fracassos superats, amb la inèrcia d'una llum que em va colpir. Quan era jove, que m'ha colpit per sempre i que encara que em va colpir per sempre i que m'acull encara. No, oi, que maco. A més, a mi m'agrada que el David Jou ja sabeu que és un científic de bueno, d'alta volada. Em troba Déu en aquest univers que els altres de vegades no saben trobar. Però així, la font de... Oi, no ho sé, a veure, sí, a veure, no te ho sé dir perquè saps què passa, que ens cartegem i ens envien, i per tant, però sí, sí, segur que existeix en un llibre, aquest el vam llegir a vespres, i em va agradar, potser amb les cartografies de Déu, potser. Potser sí, té cartografies de Déu, no sé, perquè hi ha els musulmans, els musulmans, no? No. No t'ho sé dir, Joan, ho sé. Tots com ho has fet i vas remenant el teu lloc. Que val la pena. Ara, això amb uns quants anys. Amb uns quants anys. Si són petitets. No, sí, que bé, no.
Ja t'ho perdó. Bé, dit que ja he acabat les introduccions, me'n vaig al Salm de Súplica, que són els que ens va explicar. Els salms, aquestes col·leccions atribuïdes a David que van de 7 i 14, i que tots es diuen súpliques, tots aquests salms, del 3 al 40 i del 50 al 70, que són molts salms, que són quasi tots 70 salms, porten el títol de David. Ja us ho vaig dir, que tots els salms, els que resem, no ho resem. Però tots els salms de la Bíblia porten un títol, de David, de Moisès, o no porten títol. I aquests tots porten el títol de David, que vol dir que aquests salms estan molt, són de súpliques i que estan propers a David. Però, mentre a la segona part, abans, a la segona part que està més dedicada a Déu, el Salteri, la majoria dels salms no porten títol o porten altres noms que ja ho veurem. Com que els salms inicialment van ser escrits i repetits per llegir-los al temple, aquí, seguint la meva idea, us he posat el que hi havia de temple en temps de David. I eren aquestes tres fotografies. David no va fer el temple de Jerusalem, el va fer Salomó. Per tant, aquests salms que s'atribueixen a David, si volem pensar en David, no hi ha temple encara. Doncs què hi ha? Doncs hi ha això. Aquí aquesta cita ja us n'hem parlat una altra vegada, però per si no es recorda la torno a recordar. A 2 Samuel, el llibre de l'Antic Testament, a 2 Samuel 24, 9-5, David mana fer un cens del poble. O sigui, nosaltres, els homes, David, el rei, els reis han de confiar en Déu, no en els humans. I David fa un cens per saber quants soldats té, si té molts o té pocs, si pot fer la guerra o no. I Déu s'enfada, perquè això està prohibit a Israel. Perquè han de confiar en Déu. De carn i ossos, doncs fa el cens. Llavors vol que el Senyor el castiga. I li diu, mira, tria el càstig, i David tria una pesta. I en aquesta pesta diu la Bíblia que van morir 70.000 homes. Impossible, perquè el de David eren 80 o 100, màxim. Van morir. Però quan l'àngel estava on està ara l'esplanada del temple, que és el cim de Sió, David va pregar a Déu i diu, home, no castiguis el poble, sóc jo aquell pecat. No s'avins, doncs no els passis, no els passis. Llavors Déu atura la mà de l'àngel, això és com explica la Bíblia. Atura la mà de l'àngel. I en aquest moment l'àngel estava a l'esplanada del temple, o sigui, Jerusalem de David estava aquí, i estava, que és el punt més alt, estava a l'esplanada, a l'era d'Araunà, diu. I aquesta era estava allà on després, la roca dels sacrificis era d'aquesta era. I David, content que Déu hagi perdonat i no hagi matat més gent, doncs, és el que diu la Bíblia, de tot això no sabem què va passar, li fa un altar. I després Salomó, allà on David ha fet aquest altar, farà el seu altar. Llavors, en aquestes tres fotografies, a la primera veieu amb aquest cosut rodona vermella, que hi ha la roca, aquesta taca negra, que la veieu? A la segona és aquesta roca, és a dintre de la mesquita de mà. I a la tercera, aquesta roca, a sota, té com una cova. I quan diu l'era, és que guardaven la collita a sota, no que no batien com ara. Guardaven a sota perquè quan vinguessin els enemics no els hi prenguessin la collita. I això era l'era d'aquell temps. Llavors, la primera vegada que vaig anar a Terra Santa deixaven entrar les mesquites i quan vam entrar jo de seguida vaig ficar a la cova perquè ja sabia que existia i em va agradar moltíssim. I aquesta és una fotografia de la cova. I aquí ha començat tot, i amb el culte a Déu comença aquí. A Javé, el nostre Déu. Bé, ara comencem situats en aquesta roca que és el que hi ha del temps de David. Comencem amb els salms que us toquen avui.
Primer, 7 salms. Us heu recordeu els insensats que us van molestar tant? Doncs ara de complir la llei. Ja han marxat de tema. Ja han millorat. El salm 18. El salm 18 té 3 parts. Ho veieu? Primer, segons el pare i l'àrea, són 3 salms. Jo penso que té 3 parts. Primer, la naturalesa compleix la llei. El sol surt cada dia i la lluna després i els dies d'un a l'altre s'ho diuen silenciosament. Ara surt tu i ara amaga tu. Això és com veu la geografia, el salmista. Per tant, compleixen. Déu va dient, ara tu pons, ara tu surts, ara tu t'amagues, ara les criatures... Sembla que s'imagina el salmista. Això li fa pensar, això és la primera part del salm 18. Bé, un salt a l'espòs. A la segona part és una reflexió de dir, escolta, la llei de Déu és perfecta, perquè tot no és que mal que del dia i la nit tot es fa en ordre, per tant, Déu té una llei preciosa, que es compleix, fantàstic. Però què passa? Que quan arriben els homes, no la compleix. Inclús inconscientment ens equivoquem, ens matem, ens fa això. Ja tenim les 3 parts del salm 18. Aquest, el sol surt com un espòs de la cambra, és tan maco, llavors s'imagina aquest espòs, és Déu. El sol surt com un espòs, surt de la cambra i es pon. Llavors aquest salm el diem sempre per Nadal. Bueno, aquests salms tots són macos després de passar-los en les festes que toquen i tot plegat tenen més color. Doncs, diu el cel, Déu surt com un espòs i veus com Jesús, com si baixés a la terra, per tot el mercat s'encarna. Bé, salm 18, salm 19. Aquí tenim els enllaços. El 18 aniríem el 24, perquè l'home no compleix la llei, fa rata, i el 24 diu, Déu, ensenya'm, porta'm els teus camins perquè jo m'equivoco. El 19. El 19 és un salm reial, un salm del Messies, del rei d'Israel, que es pot aplicar a Jesús, que s'apliquen, són els que s'apliquen més a Jesús, els salms del rei. Una altra cosa és Javé rei, aquest és Déu, i l'altre és el rei d'Israel. Demana de celebrar la victòria i es respon en el 20. Gràcies perquè me l'has donat. Aquests dos salms són reials, van de parella, ja us he dit. Correntment en el salteri trobem els salms del Messies, preparen els salms de Déu rei. El Messies rei nostre i els salms de Déu rei. Bé, ja està aquí. Li dono la victòria. Que el Senyor escolti, començo el 19, demanant la victòria, que el Senyor t'escolti, que t'empari. Ho diem en el rei, que el Senyor escolti el rei, o que escolti a Jesús, el govern de la humanitat, el govern dels pobles, que el Senyor escolti els que manen i que els empari, i que els concedeixi el que desitja el seu cor, pensant que és una cosa bona. Que puguis celebrar la teva victòria, i uns es fien dels carros, altres dels cavalls, però nosaltres ens fiem de Déu. Era això que fer un cens vol dir no fiar-se de Déu. Llavors el salm 20 és la resposta. El rei celebra la vostra victòria, el teu triomf, se sent feliç per la teva victòria, t'ha concedit el que tu volies, sortiu a rebre el rei, augurant-li felicitat, etcètera, etcètera. Li heu allargat els anys per sempre sense fi. Això d'allargar els anys, vol dir que no t'han matat a la guerra, però allargar els anys per sempre sense fi només passa en Jesús. Perquè els altres reis no moren a la guerra però moriran a la següent, si no moriran de vells al llit. Però tots morim. En canvi, això d'allargar fa pensar en la victòria pasqual. El rei confia en el Senyor, que se l'estima i no té por de caure. El diem,
A Maitines diem el Salm 2 i el 20 perquè són Salm Reial, que són tots els fills, i a Maitines, el fill menja, són el Salm de bons, també a vespres. Però a Maitines, el fill menja, són Salms d'aquells que... Bé, Salm 21. Aquest Salm 21, ja sabeu quin Salm és, oi? Ara no, pastor. No. Dius el nom de l'altre. El 21 és el de Jesús de la creu. Déu meu, perquè m'heu adonat. Doncs, aquest salm també té dues parts molt importants, perquè la primera part és l'abandó i sempre hi ha la segona part que diu tu m'has ajudat i Déu m'ha ajudat i etc. Ara ho veurem. És de resurrecció. Serà per ell la vida que em dona, etc. Com a pecador, em salvi això, ja us ho llegireu si us agrada. Ja ho sabeu, els salmos riuen de mi, em prenen aires de mofa, etc. I m'agrada això, jo sóc un cuc i no un home. Arriba a baix tot. Se sent Jesús, el salmista, se sent, jo sóc un cuc. Però la segona part diu, perquè la reialesa és del Senyor. És Déu el rei. Jo sóc res. A mi m'agrada aquesta. Perquè com que està parlant entre dos salms de Messies i dos salms que tindrem reials després, la reialesa de Déu, jo sóc un fuc. No sóc ningú. Jesús a la creu. Llegim-lo una mica, Déu meu, perquè m'heu abandonat, no s'arriba al meu primer auxili, vos confiava en els nostres pares, però jo sóc un cuc i no un home, tots els riuen de mi, se'n mofen, sou vos qui em traguereu. Ah, recorda, si tu em vas treure del si de la mare, si quan vaig néixer em van posar la teva falda, per què ara m'has abandonat? Per què ara sóc la bèstia, la riota de tothom? Es reparteixen els meus vestits, es juguen els tals de la meva roba, roba que se'n diuen, ho cita textual. Segona part. Ara veureu el to. Anunciaré als meus germans el vostre nom. Ui, que canviat aquí. Aquí està el missioner. Anunciaré als meus germans el vostre nom. Déu ha salvat el pobre desvalut, perquè a la reialesa és del Senyor. Fins les cendres de l'estomba el duraran. No el puf, les cendres i tot. Serà per a ell la vida que em dona la resurrecció. Els meus descendents li diran, el Senyor ha fet tot això. El pare Guiu, el meu professor, deia que Jesús probablement diuen que el va dir tota la creu. No només la primera part, sinó també aquesta part de resolució. Llavors aquí us faig una reflexió que va per tothom, que l'he trobada preciosa. A veure, el pare Miquel Buckley, d'Estats Units, deia preparant uns joves jesuïtes pel sacerdoci, que en la societat nord-americana, com en totes, es valora la gent per les capacitats que tenen. La fortalesa, la intel·ligència, l'eficàcia, l'estratègia, etc. I els deia que per ser bons capellans, per ser bones persones, el que ell demanava era si eren prou febles. Ho trobo boníssim. Això en Jesús va sentir un cop nosaltres. Acceptem la pròpia fortalesa. I justificava la pregunta pensant en la carta als Hebreus, on es diu que a través de l'abaixament Jesús ens ha donat la salvació. I així pot haver, diu la carta als Hebreus, que fos un sacerdot compassiu i digne de confiança, semblant en tot a nosaltres llevat del pecat. Aquesta invitació a ser febles vol dir a no refiar-nos dels nostres talents, de les nostres forces, de les nostres capacitats, sinó de la força que ens ve de Déu. Ser feble vol dir ser capaç de ser humà, de viure amb menys proteccions, sense que no em confereixi, d'acceptar els meus dubtes, la meva por, la meva tristesa, el meu pensament, acceptar que necessites dels altres, malgrat tenir il·lusions i forces. Perquè també en tens. Suposa ser prou feble
Poden poder viure tot això sense amagar-ho, ni fer-ne un judici contra els altres, perquè normalment, quan em sento fer por, la culpa és de l'altre. Això és evident. Són els altres que, fan, que tenen la culpa. No? No? Fina? Sempre no, bastant sí. Ni tancar-nos en el ressentiment quan ens sentim febles, sinó ser prou feble per a viure a fons la nostra feblesa, tot acceptant la feblesa dels altres i la força de Déu. Ser feble vol dir posar-te a nivell dels altres. No ets únic, no ets superior, ets igual. Cadascú té. La Vanessa, de vegades, ja no hi ha, us ho he dit, a vegades diu, bueno, tot ens falta una cosa, a un no li falta una mà, a l'altre una cama. I llavors, aquí, tot es comprarà. Perquè totes ens falta una cosa. Perquè a un no li falta la generositat, l'altre crítica, l'altre no sé què. I entre totes, doncs, això, quan treballem per superar això, ho fem comunitat. Ànima. Ja us he dit que la Vanessa, que li crida l'atenció perquè sempre tingui les colònies de la Vanessa. Bé, he acabat. El Salm 22, 22 i 23. Aquests són de Déu, rei. El Senyor és el meu pastor, que deies tu. Em fa descansar, no em manca res, Déu. No tinc por de res perquè us tinc vora meu. La vostra vara de pastor m'assereix i em comporta. M'agrada molt a mi aquest. Només la teva bossa, allò que tens tu, el que t'estima, allò que tu vols, toca portes, el que se'n vol, només de veure-ho ja, ja estic contenta. La seva bondat i el seu amor m'acompanyen tota la vida, que té un verset molt maco, allò que us vaig dir que és maco, dels versets que ens agraden fer-me una mica el meu logo, doncs la teva bondat i el teu amor m'acompanyen tota la vida, això, anar pensant en això. I viure anys i més anys, eternament, a la casa del Senyor. Salm 23. És el salm de l'Ascensió. Engrandiu-vos, portalades eternes, que ha d'entrar el rei de la glòria. Engrandiu-vos que Jesús puja cap al cel i pujés. I llavors pregunta, qui pot estar-se a la muntanya de Déu? I això ho he dit diverses vegades i ho repeteixo. Els salms tenen aquella pregunta que fan els sacerdots a la porta del temple pregunten qui pot entrar a la casa de Déu. Llavors els salms van responent. Van preguntar el que hi ha els cors sincer i les mans sense culpa, que no fa tot el que fa una resposta. O sigui, el sacerdot a la porta del temple preguntava que qui pot entrar i els pelotins deien aquest, doncs. Això mateix ho fan a Jesús. Grandicos portalades a terres, qui pot estar al cel? Doncs mira, Jesús que ha fet tot això, que té les mans, etc. Portals al seu agenda, grandicos, el Senyor victoriós en el combat és el Déu del Vives. Passo 23. Salm 24 és el darrer del grup que va amb el 18. El 18 és aquell que diu que la llei, la naturalesa compleix la llei perfecta i que els homes ens equivoquen. Llavors comença, a vos delego la meva ànima, amb vos confio. Aquest salm el és propi de l'Advent. Ara començarem l'Advent, la setmana que ve l'altre, començarem a dir, llavors, a vos delego a mi, tant pensant l'Advent, a vos delego, torno a mirar Jesús. Quan comença l'Advent, tornes a aixecar els ulls i mirar Jesús. Que conegui les vostres rutes, el sol, la lluna, sabia la ruta i que prengui els vostres camins. No us recordeu dels meus pecats, això, vos que estimem tant, tot l'obrà del Senyor i d'amor fidel, qui és el pena del Senyor, etcètera. El Senyor es fa conèixer i mireu que us maco aquest verset. Ja us preparo el treball del dia que ve. Aquest verset és preciós. El Senyor es fa conèixer íntimament els seus fidels. El revela la seva aliança, el seu contracte matrimonial amb Déu. El Senyor es fa conèixer íntimament els seus fidels. El revela la seva aliança.
eixamplarem un bon moviment, etcètera, etcètera, perquè en vos tinc posada l'esperança. Els treballs normalment, esperança, confiança, han anat per aquí. Set salms següents, perquè haig de passar via, perquè m'allargo massa. Els set salms següents són del 25 al 31. El tema no és de insensats, quins, perquè aquí tinc una tàlia, perquè que Déu més alliberat, tampoc és d'insensats, sinó d'innocents perdonats que tenen confiança. Innocents? Ah. Igual que l'estructura concèntrica, veieu, veig aquest, estic en aquest? Sí, el 25. Tenen una estructura 25-31, 26-30, 27-29 i 28. Això què vol dir? Per endavant, que és la mateixa. Sí, o que es responen, que es relacionen. Aquest està relacionat amb aquest, aquest amb aquest, aquest amb aquest, i el 28 com el 21. Queda al mig i el salm del mig, és un salm important. Els salms que també aquí són mitges també són salms importants. Doncs, 25. Ah, confio, aquests salms ja us he dit, el tema era la confiança, el perdó i l'innocència. Salm 25, confio en el Senyor, tinc les mans netes de culpa, quan em prenc, etcètera, ja ho veurem. Comença parlant de l'innocent, que renta les mans a l'altar, i el salm 31 comença parlant del pecador, però que també és perdonat. L'innocent pot anar-hi, però el pecador també. I del salm 31. Però això ho diu, reconeix la falta. Fem la justícia, Senyor, que sóc innocent. Jo sempre dic, que has de marxar. Sí. Bueno, em sap greu perquè m'allarga massa. Em faré la falta. Però tot el que vol dir, la vida que pugui. Els deures són del salm 18, el 40, el que vulguis. El que vulguis. I si només te'n fiques en fixera, no els mostres res. I així també tornen a sortir. Aquest també els he fet notar un, també aquest que els braços que diuen no ens deixen. Bé, això, l'innocent, que és aquest salm 25, és Jesús. Nosaltres no som innocents. Demanem perdó, ens perdonem, però de no fer pecats, ja no demanem pitjor la monstra. Però, tinc les mans sense culpa, quan pujo a davant del vostre, quan pujo al vostre altar. Això ho dèiem abans, ho dèiem els capellans, quan pujaven a l'altar, a la missa. Era el salm 25 que es deia el pujar a l'altar, a la missa, perquè és dit això. Senyor, m'estimo la casa on habiteu, i em dic, la casa on habiteu és l'església, i és l'Antic Testament al teu. Salm 26 també, molt maco. El Senyor m'il·lumina i em salva. Jo em sento confiat i valent. Aquests salms van lligats també amb la paraula valent. La trobarem en el 26 i la trobarem en el 30, em sembla. Bé, passo. Valent i esperança en Déu. El Senyor m'il·lumina i em salva. És tan maco que per ser, que comença. Qui em pot fer por si Déu m'il·lumina? Una cosa he demanat, poder viure a la casa de Déu tots els dies de la meva vida per fruir-li de l'estima del Senyor. Ell m'amaga al seu costat dins el recer de casa seva. Oi, us fixeu en aquest recer de casa seva? Ell m'amaga al seu costat al recer de casa seva. Us vaig dir un dia que una altra manera de mirar els salms és mirar-lo per gèneres literaris, que és una altra història. Aquest dibuix, això el teu pare sap la neta que hi ha d'haver d'escriure fa temps, aquest dibuix és, això és la figura que és el temple, que és la cortina, i que ell, aquí és un monjo, perquè jo parlava dels monjos, ell s'asseu així a la falda de Déu, i és el recer de Déu. Llavors aquests salms són salms que diuen de l'hoste de Déu, perquè fa com la Natàlia que va passar la nit al Sant Sepulcre de la Camona. Que va passar la nit al Sant Sepulcre i doncs és passar la nit amb Déu i posar-te la seva falda.
Això són els sols que diuen de l'ostre, de ser ostre de Déu, de collir-se a la falda de Déu. I aquest salm deia, on tens? On t'estic? El 25. Aquí. Ah, no. 26 tota la roba. Ell m'amaga al seu costat dins el recer de casa seva. És maco. Vol dir una intimitat molt forta amb Déu. De part seva el cor em diu, de part de Déu, busca la meva presència, arribar davant vostre és el que vull. I aquest verset preciós, si mai m'abandonessin pare i mare, Déu em recolliria. Això ja surt Isaïes, si mai m'abandonessin pare i mare, Déu em recolliria. Salm 27, com el Senyor, no veu el sol? Sí, a veure, aquí també hi ha de dormir. No, aquí també hi ha el fer el sol, que és un tema que trobarem al grup següent. El meu cor hi confia en Déu, preneu-me els vostres braços, això que estàvem dient, això que deia la Fina. Salm 27 i el 29 també van junts. El primer, el 27, s'empara en Déu, se sent rejuvenit, quan Déu l'ha salvat dels enemics, i preneu-lo als seus braços. I el Salm 29 dona gràcies per aquesta salvació, quan Déu l'ha tret a flor d'aigua. El 27, clamo a vos que sou el meu penyal, vos meu rejuvenit. Sigueu el meu pastor, preneu-lo sempre, preneu-me sempre els vostres braços. És un verset. Resalçar el fantasma, aquesta intimitat. També ho fa sentir molts insensats. Has de passar hores de tot, oi? Salm 28. Aquest Salm 28 sembla que és el salm més antic de tot el Salteig. Seria un salm, us n'he parlat alguna altra vegada. Aquest 28. És un salm que els cananeus, quan va ens el poble a la terra, els cananeus ja el resaven. Per tant, seria del 2000 abans de Jesucrist. Això també fa impressió en aquest corrent de tants del 2000 abans de Jesucrist, fins al 2000, després 4.000 anys, dient aquest salm. Per què diem això? Per què diuen això els estudiosos? Perquè està dedicat a Déu, l'anomena tro. Un tro, un llamp i un tro. Llavors els cananeus tenien Baal, el Déu cananeu, que és el Déu del tro. Deien tro. Llavors, aquest salm, tot ell, està ficat dintre el tro. L'aiguat, les tempestes i tot plegat, i el tro. Per tant, aquest salm, i el llenguatge és molt antic d'aquest salm, es pensa que és aquest salm que n'anem, un salm molt de naturalesa. Doneu al Senyor, fills de Déu, diu, doneu al Senyor glòria i honor, doneu al Senyor, fills de Déu. Aquest salm és antic i es reprèn en el salm 95, que té moltes semblances amb aquest salm, i diu, doneu al Senyor, famílies dels pobles, tot el món. Aquí diu fills de Déu al poble, i allà diu famílies al poble. I el Salm 90, quan els estudiem, veurem que és una represa molt posterior de Salms de Déu. Fan la mateixa festa de la naturalesa, però la fan els tabernacles, el suport, les tendes, és una època molt més tardana. Adoreu el Senyor, s'apareix la seva santedat, les teofanies eren a base de manifestacions d'aigua, tempestes, trons, llams, això, era Déu que s'apareixia. El to del Senyor és potent, el to del Senyor és majestuós, el to del Senyor és tenillonsetes, etc. Veien les aigües torrencials, el seu palau, que canta molt, i el palau és la naturalesa ja desbordant. El Senyor del sol i les aigües torrencials, diluvials, que el Senyor ens beneixi i ens doni la raó. Bé, quan fareu el treball ja el meditareu més bé. Salm 29, que també és molt maco. Hi ha una monja d'aquí a casa que ja es va morir, que tenia el número 29. Nosaltres tenim números. Ara som molt poques, però abans érem 80. Jo tinc el número 72. Aquesta monja tenia el número 29, ja es va morir. I li agradava el Salm 29. I va anar a Terra Santa i va dir, el millor, el Salm 29 en el llac de Genesaret.
perquè al llarg de Genesaret, els temporals i tot plegat. Llavors el Salm 29 és això. Amb quin conyus ens alça el Senyor? M'heu tret a flor d'aigua, tant m'ofegava. M'ofegava el temporal i tu m'has tret. Quan ja m'hi enfonsava, m'has tornat la vida. Canteu el Senyor, els qui l'estimeu, etc. Salm 30, confiar. En vos m'emparo, confio, el meu aleu, les vostres mans, de Lluc a la creu. Lluc diu, a la mort de Jesús, cadascú diu una cosa. Marc diu, Déu meu, per què m'has abandonat? En Lluc diu, confio el meu aleu, les vostres mans. Si estudiéssim l'Evangeli de Lluc, és la tònica, perquè Jesús és, està confiat a les mans. És la tònica del que Jesús deia. Ara he escrit el llibre de Marc, perquè ve escriure el de Mateu, i l'altre de Lluc. I si no arriba l'altre de Joan. Sí, bé. On estic? Em veig, perquè he fet tantes coses. 30, on estic? 31. 30? 30. No l'has acabat. Ah, sí. No l'has acabat. Ja havia acabat. No, sí. Ah, sí, sí, sí. Amb vos mon pare us hem dit, confio en meu oro, les vostres mans. De tristor, aquest Salm 30, Sant Lleó, que era allí, Sant Lleó, em sembla. Com en Lleó. Avui. Sant Lleó. Lleó. Sí, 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 sí. Molt bé, tota la raó. Doncs Sant Lleó, aquest Salm 30, així com nosaltres hi veiem molt el 21 de la creu, també el 30. És molt de la creu. Ja ho veureu. De tristor se'm consumeixen els ulls. La meva vida s'esgota en les penes. De cau el meu vigor de tant sofrir. Se'm consumeixen les forces. Sóc la befa dels enemics. Esglai dels coneguts. Això és exacte. Han fet consell contra mi i han decidit la meva mort. Però jo confio en vos. Teniu el meu destí, el meu alè, a les vostres mans. Deixeu veure el vostre cervell, la clor de la vostra mirada, que aquest per cert és preciós. Deixeu veure el vostre cervell, la clor de la vostra mirada, etc. Ah, i llavors, l'aconseguiu, quina felicitat tan gran resulteu els vostres fills, l'aconseguiu els qui s'arreceren els vostres braços. Aquest verset és molt del Salm. Sigueu valents, tingueu coratge. Això com el Salm 26. Salm 31 és el 25 que és l'innocent i el 31 és el pecador però perdonat. Absolt de la falta. El Senyor té en compte la culpa. Mentre ja està feliç el qui ha estat absolt de la falta. El qui no té en compte, el qui el Senyor no li té en compte la culpa. Mentre que allà va la culpa, ui, he desgutat el meu clam. Això de callar la culpa m'ha suggerit, però no ho he dit, no ho explico, el Dostoyevski, crim i càstig. Mentre callava que jo havia matat, em separava de tothom i aportava aquest pes, i el dia que jo he confessat que he matat la dona, m'he sentit solidari amb els altres. Doncs aquí també, mentre callava la culpa, he desgutat el meu clam. En vos he trobat el meu recer, em dieu, jo mateix t'intuiré, jo seré el teu conseller, Déu, que maco. Els meus ulls vetllaran sobre tu. Bé, el Senyor guarda els que en ell confien. Conclusió, Salm 32. És aquest? És aquest, que va sol. Que sempre els que estan aquí al mig també són importants. Justos aclameu el Senyor. Feliç la nació que té el Senyor per Déu. Etcètera, etcètera, etcètera. Aquí us he posat un verset que diu que el vostre amor, Senyor, no em deixi mai aquesta esperança que posem en vos. És de la Magda Siana Montserrat, que li agradava molt i a la temps m'agrada molt. Que el vostre amor, Senyor, no em deixi mai. Aquesta és l'esperança que tenim en vos. Bé, al final de la primera col·lecció de David, el vam dir l'altre dia i avui l'hem acabat, al final d'ells. Al final de la col·lecció de David, el Salm 32 clou aquests quatre septenaris que hem tingut, dedicat a un càntic nou
feliç de tenir el Senyor per mi. Justos aclameu el Senyor, dediqueu a Déu un càntic nou. Això ja ho sabeu, el càntic és el càntic de Moisès que es m'ha alliberat d'Egipte. Això és el càntic. El càntic nou no només m'ha alliberat d'Egipte, sinó que m'ha salvat després. M'ha salvat de la Babilònia i això és el nou. La paraula de Déu és sincera, es manté fidel, el 32. La terra és plena del seu amor, feliç la nació que té el Senyor per Déu, feliç el poble que Déu s'ha escollit per heretar. Aquesta idea no m'hi havia fixat mai. Nosaltres som l'heretat de Déu. No Déu és la nostra, no ens espera el cel i serà la que nosaltres, però és que Déu també té ganes d'estar amb nosaltres. Som l'heretat de Déu. M'agrada. Ja, me'l salto. Segona col·lecció de David. Jo haig d'estar acabant, perquè em passo i si ho deixo. No, tira, tira. Això m'allargo molt, Quan el meu amigo m'he fet així. Ja veràs. Estem a la meitat. Què? No, la meitat no. Una mica més. Una mica més. Si voleu, ho deixem. No. Aquesta cançó no. No, jo no he de fer res. Em sap greu. Aquesta cançó. No. És molt maco. Està molt bona feina. Déu que segueixi. Va, molt bé. Perfecte, per si no seré. Doncs el Salm... Ara comencem aquests quatre i aquests quatre. Hem acabat les primeres col·leccions, que eren més modernes, i estaven molt ben ordenades, 7 i 7, per David i tot plegat. I ara la segona col·lecció va tota desgavellada perquè és més antiga i no està tan ben estructurada. Per tant, hem deixat els 7 i comencem 4, el dia que ve farem el Salm de Quarea, el Salm de Sà, tant és barrejant. Entrem aquí a l'introducció, ja està, també hi ha. Salms de David sobre la saviesa, un altre tema. Ah, sí. Aquests, a mi m'agraden tots, El Salm 33, saviesa dels homes. Diuen que és un salm baptismal perquè és un salm de tasteu i veu. Tastar i veure és els sacraments. Tastar Jesús a l'Eucaristia, el verset de la primera comunió, dita litúrgica. Tasteu i veureu que neix de bo el Senyor. Es tracta de ser savi i és guardar la llengua del mal, buscar la pau, això és passar el manet, etc. Aquest primer salm es parla de la lluança que surt dels llavis humils i pobres, com David, que es fa passar per boig. El títol d'aquest salm diu que és quan David es va fer passar per boig en una ocasió. Sempre els títols expliquen situacions d'aquestes que no hi hem de tenir. Ells tasten com neix de bo el Senyor, feliços de refugiar-se. No ho explico. Ja. Hem trobat... Ja ho explicaré a la segona part, ja ho explicaré. Per ser importants, trobem sempre els temes de lluança i de felicitat en llocs clau. Veieu? Estan en un central, entre un i un altre. Com en aquest començament, aquest salt alfabètic. Es diu els salms, ui, masses coses. Els salms que reflexionen acostumen a tenir la lletra de l'alfabet grec. Àlef, Bet, Gimel, Dalet... Comença cada verset amb una lletra de l'alfabet. Perquè l'alfabet és dels savis, és Déu, etc. Llavors aquests salms acostumen a ser salms que rumien sobre el seu home, de reflexionar sobre l'home, sobre Déu, etc. Estava aquí baix, oi? Ser important, o fa bé, això mateix. Acaba amb una reflexió.
reflexió sapiencial sobre viure molt temps i fluir en aquest any. Tot un programa de saviesa cristiana, aquest Salm 33. El llegeixo una mica, beneiré el Senyor en tot moment, la meva ànima surti en el Senyor, se n'alegraran els humils quan ho senti, he demanat al Senyor que em guiés, veieu, tot és de reflexionar, de pensar, res no m'espanta, quan els pobres invoquen Déu els escolta, etcètera, etcètera, i tastem i veureu que més de bon Senyor, o dins l'home que s'hi refugia. Qui és l'home que estima la vida? Això és típic d'aquests salms. Qui és l'home que vol anar a la vida eterna? I llavors la resposta, aquella resposta del sacerdot, quan volen entrar al temple. La resposta és, el que fa això i això, doncs en creu. Procura, busca la pau i procura aconseguir-la, que és un text que s'ha manat i agrada molt, etcètera. Salm 34, en contrast, aquests dos salms parlen de la saviesa dels homes. I aquests dos salms, ho he posat molt malament, parlen de la niciesa, perdoneu, de la insensatesa dels homes i la saviesa de Déu, en contrast. I sense ni punta ni por. Segueixen els insensats que fan això i Déu fa allò. Els dos del mig. Hem dit el primer i ara fem el segon, que serà de la insensatesa dels homes. El 35, a mi m'agrada aquest home. Ja m'ho direu, però ja ho he estudiat una mica més. Passo al salmià. La part, primera part, això, què fa el pecador? L'injust escolta dintre seu l'oracle del pecat, la invitació del pecat. Tot és engany i tot maldat, etcètera, etcètera. Això és el que pensa l'injust. Però llavors, sense ni canvi ni canviem de tema, diu, el vostre bon Senyor se li va fins al cel. Preciós. Vos salveu, homes i bèsties. Jo quan diu homes i bèsties, per mi dir, dic, mira, aquestes bèsties que tenen tot això, Déu te les salva. Són aquests de dalt, aquests versets de dalt tan horrorosos, doncs salveu homes i bèsties. Llavors, que neix de preciós, Déu meu, el vostre amor. Sota les ales empareu els homes. El sacieu del bo i millor de casa vostra. Els feu veure el torrent del paradís, perquè en vos hi ha la font de la vida i acaba. I veurem la llum amb la vostra llum. Fem allò de Sant Joan. Nosaltres veurem Déu tal com és, amb la seva llum. Aquesta segona part és molt maca. El 36 torna a fer això mateix. No. Allà els he dit els dos dels contraris. M'he saltat el 34, si vol. No he saltat. Sí, no he saltat. Ja us el llegireu i ja fareu. El 36 torna a ser la saviesa dels homes, com el 33. No tens esperit, però fixa't en el món. Un dia el pare Ramon Rivera, un dia va venir a predicar uns exercicis. I quan venen a predicar els exercicis passen tot el dia a casa. I llavors, els hi agrada també, i a tu també t'agrada. Doncs a veure si les monges em volen demanar, així. I vaig a tant, com a Reguera, doncs va, li vam sortir al bosc, no sé qui vam parlar de salms. I no sé per què vam sortir a parlar d'aquest salm 36. I jo aquest salm m'agrada, fixa't en els monges. I el pare Ramon Reguera em va dir, és la clau per entendre aquest salm. Aquest salm explica moltes coses, però tu, fixa't en els monges. Això és la saviesa. No et miris el que veus, no et miris que fan els que fan malament. Compara't amb els que ho fan bé, fixa't en els bons. És una idea que a mi... Sempre ens comparem amb el dolent que tenim bons, per exemple. Comparats amb el que ho fa més gros, doncs mira que sóc bo, l'altre sí que ho fa. Compara't amb el bo i no ho surto de bé. Doncs fixa't en els bons. És una idea que m'agrada molt. Ja està, confia en el Senyor, que acaba i en fixa el Senyor. Els últims quatre salms, ja hem arribat als últims. Ui, la paraula Mizmorim, aquí us l'he posat, són salms que de títol s'hi diuen Mizmorim. Mizmorim vol dir súpliques, però súpliques, en un moment, no sé on us ho he posat, súpliques del pecador.
vedo, no. Mi sentono un surrati, ti gambeggio e tutto, mi demano il debito. Perché aquests són molt antics, aquests salms, com els després que seran masculins, tots aquests salms són més antics. El 37 reconeix que els seus pecats mereixen això, se sent pecador i mereixen l'abandon dels homes, però fins als... Que els, també és un salm molt de Jesús a la creu. Els seus parents es mantenen a distància, us ho llegeixo. No em reprengueu... Senyor, no em reprengueu ni em corregiu amb tanta rigor, no em reprengueu tan durament. Heu estat amb mi tan sever que no em queda tot el cos res de sa. I les culpes són una càrrega pesada que em doblega. Estic esgotat i desfet. Senyor, el cor em palpita, les forces m'abandonen i s'apaga la llum dels meus ulls. I llavors jo, tan maco, tan real, fins als meus amics s'allunyen de mi. Els meus parents es mantenen a distància. Què dius, no? Els parents estaven lluny de la creu de Jesús. Que us en recordeu? La creu de Jesús, la roca dels Sant Sepulcre. No sé quina notícia perquè no hi ha cap publicitat. La roca del Sant Sepulcre és una roca que aquí fa així. Aquí. Aquí té 6 metres. O 8. I aquí en té 16 o 18. Bueno, no sé. Només 8 metres. En el llibre de Marta és 16. 16. Perfecte. Aquí 16. I aquí 8, potser. Sembla que és un 6 i un 8. Bueno, doncs veieu, aquesta roca és alta, però d'aquí és petita, en 8 metres no n'hi ha per gaire. Llavors hi caben 3 creus, i caben els cremats de Jesús. La gent sumava a distància, les dones, la mare d'un Joan de Maco, que s'acosta, se li acosta, perquè mentre el crucificaven aquí, només hi havia els que... i els altres estan. Diu el salm, els meus parents es mantenen a distància, estan lluny. Aquí estic aquí baix, estic a baix, sí. Els que volen han d'estar aquí. El 7, jo ja aquí és l'última fase. Vosaltres en tenim una perquè no sé què. No, però la boca com si fos un jo. No tinc res a l'aplicar, però... Salm 38. De parlar i de callar. Això no us ho he dit. Aquest, que no us ho he dit, d'aquella que parlava. No, el salm, no. Doncs aquests salms van de tema, com que m'ho he saltat. Sí, van de tema de callar i de parlar. Mira, i morim, súpliques, callar, parlar. Estem en aquest salm, sí. Però ja havia fet el primer i el segon em surt el tema. El primer, com si fos munt, el primer el 37. No escolto, callo. Llavors el 38, vigilaré per no pecar amb la meva llengua. Guardaré closos els llavis, m'he quedat silenciós. Fins que ha parlat, etc. I la resposta serà aquest som 38, a part d'això de callar, té el tema de la transitorietat, que els homes que sent com l'ombra, que som només, que la vida passa de pressa. Llavors, el som 39 és la resposta de l'anterior. Ara no puc callar més, he de fer un càntic nou. No em puc callar. Ja ho he dit, això. Doncs, feliç l'adició, el salm diu que tenia l'esperança posada al Senyor i ell m'ha escoltat, m'ha inspirat per aquest himne, un cantit de lluança. Llavors, feliç l'adició. Vos no voleu, passa. Aquí ho teniu, vull fer la vostra voluntat. Aquest verset és aquell que apliquen a Jesús quan va venir aquest món. Aquí ho teniu. No voleu oracions ni sacrificis, doncs vinc a la persona i vull fer la vostra voluntat.
anuncio, parlaré, faré aquest canvi nou, la salvació, no puc deixar d'anunciar-la, el vostre nom, etc. Llavors, el falseig és molt maco de 39, us el recomano, amb un tal falseig. Els falseig, 14, 18, aquest salt, els copia el salt 69. Tot el salt 69 està copiat d'aquest final, que ni s'ha de fer. Llavors, el salt 40, parlen de mi els amics, murmuren, és allò de que allà hi parla, murmuren fins l'amic també és molt de Jesús, fins l'amic millor Judas m'ha traït el primer. I el llegeixo, feliç el que s'interessa, el salt cou aquesta secció, perquè ara vindrà el Bergoré, i també hi tenim feliços, això ja en parlaré un altre lloc. Feliç el que s'interessa pel poble desvolgut, el Senyor sostindrà, parlen de mi els meus enemics quan es morirà, fins a l'amic millor en qui jo confiava, que menjava amb mi compartint el meu pa, m'ha traït el primer, i és l'amic que m'ha traït, que menjava amb ell el pa juntes, el Sant de Marquà. Jo, aquest és l'esquema anterior en aquest que us vaig donar, perquè aquest estava en quatre pàgines i aquest el vaig vendre un llibre. I veieu aquí s'acaba un llibre i aquí comença un altre llibre. N'hi ha cinc de llibre, com la Torà, que si les persones resumeixen tots els cicles que tenim, tot el que tenim. Aquí no us ho vaig marcar, perquè no ho veig.